Tot el que puguem dir no dirà allò tan difícil de dir. El silenci que queda després d'un bon poema. Tot el que puguem dir tampoc dirà prou sobre la sensibilitat juganera de Martí Pol. Amb aquest homenatge a Miquel Martí i Pol s'ha donat per inaugurada la 23a edició del Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat, que s'allargarà amb diverses propostes com recitals, concerts, funcions teatrals i projeccions cinematogràfiques fins al proper 27 d'octubre. Un festival amb una llarga trajectòria a la ciutat que es va organitzar per primera vegada l'any 2000. A Sant Cugat tenim futur, tenim present però també tenim passat. La nit de la poesia de finals del segle XX va donar pas a aquest festival nacional i al llarg dels anys la ciutat ha donat la benvinguda a alguns dels grans autors de la nostra literatura, de Gabriel Ferreter a Marta Bessarrodona, de Lluís Calvo a Sam Abrams o Tània Soler. Aquí es respira poesia i volem que continuï sent així. L'espectacle Tot el que puguem dir ha servit per inaugurar aquest festival al Teatre Auditori, homenatjant la figura de Miquel Martí Pol en el 20è aniversari de la seva mort. L'amor fecunda i estimable enveja que crearà uns lligams irreversibles, per tal com jo mateix n'hi ha estat i en soc protagonista teu moltes vegades. L'espectacle, dirigit per Montse Caral, ret homenatge al poeta de Roda de Ter des de diversos llenguatges. Des de la veu de la santcugatenca Montserrat Soto a la sensibilitat del pallasso Tortell Poltrona, el videopoema escrit i dirigit per Jordi Lara o la música de Gemma Humet. A més de Miquel, Martí i Pol, enguany la programació ret homenatge a altres autors com Josep Vallverdú, Francesc Vicent García, més conegut com el rector de Vallfogona, i Albert Ràfols Casamada, a través de la mirada de creadors contemporanis. Però no ha de distreure'ns del lentíssim combat, del progressiu combat de la nostra existència, que el que puguem dir constitueix un món tremolós i concret, un conreu de paraules que ens aferren a tot amb una força viva, un constant desencert, un llarg ressò de planys.